Bueno, doncs aquí estem al muntatge de l'Eurohockey de Blanes, que hem començat ja fa un temps, però bueno, ja avui és el dia oficial del muntatge, per seguir els dies següents. Prefereixo, mira, estar un dia de classe fent una preparatòria i després estar 5 dies, una setmana a fora fent qualsevol cosa de pràctiques. I a més és com més s'aprèn per mi. Però aquesta vegada estic fent de càmera d'aquí l'Eurohockey i ara estic fent d'OBS i la veig que molt guai. He estat fent les càmeres de baix, que són com agafen plans més principals. Jo a càmera m'ho estic passant superbé, a més aprens un muntó com has de seguir cada moviment de la pilota, dels jugadors, i està sent molt entretingut.